primer de tot felicitar l'Escola de Música de Santpedor pels seus 35 anys, me n'alegro molt. Agrair fortament a l'Escola de Música per haver-me introduït al món de la música. Jo des de petit que ja apuntava maneres, però va ser com l'impuls necessari que vaig tenir per motivar-me per seguir amb la música. Agrair a la Rosa, a la Montse, a la Pat Herrero, a la Mireia i en especial il·lusió al Marco Sánchez, que sempre serà per mi el meu professor de guitarra. Ara mateix estic cursant els Estudis Superiors de Música al Conservatori del Liceu. I res, moltes gràcies. Espero poder veure-us aviat i donar-vos una gran abraçada a tots. Vinga, moltes gràcies.